Em dic Miquel i sóc un dels guies del monestir de Ripoll. Nosaltres fem visites a tota mena de gent i sempre ens interessa doncs, mostrar-los com més millor al nostre conjunt i a la nostra història. Conèixer la història, entendre aquests edificis, aquestes pedres, és interessant per tothom. Ajuda a entendre primer aquest patrimoni que trobem als nostres pobles, als nostres ciutats, però també a veure amb uns altres ulls aquests elements que potser si no serien estranys. Per qualsevol, quan veus un munt d'imatges, no són res, però si entens que és una pedra que et vol donar exemple, és com un còmic de la Bíblia, ens ajuda a veure-ho i a viure-ho d'una forma doncs, més plena i més intensa. Pues m'agrada molt viatjar perquè conec moltes ciutats noves, moltes platges noves que no havia vist mai i m'agrada molt. M'agrada viatjar perquè coneixem mons diferents. El que està tot a baix d'aquí i disfrutes una mica sobre paisatge. Sobre una cosa que t'importa molt i coneixes coses, coneixes gent. A mi m'agrada viatjar perquè així veig altres països que no havia vist de jove. A mi me toca viajar perquè jo he conegut gent que no he vist nunca. Pues bueno, a ti. Soc Marta Roder, soc la responsable de comunicació de la Fundació MAP. La Fundació MAP és una entitat que dona servei i suport a les persones amb discapacitat i amb situació de vulnerabilitat a la comarca del Ripollès. Les necessitats d'aquestes persones són com les nostres, és a dir, també tenen unes necessitats d'oci, unes necessitats de poder visitar, de poder fer doncs, unes visites d'àmbit cultural, de poder tenir també un oci doncs, a nivell doncs, tant musical com a nivell de visites naturals, també en l'àmbit natural. Per tant, per nosaltres és molt important que es vertebrin ofertes inclusives, és a dir, que tinguin en compte tot tipus de públic, també els nostres. Jo sóc l'Anna Ballús, que som monitora de la Fundació MAP dels pisos tutelats. Jo sóc la Valentina, també sóc monitora dels pisos de la Fundació MAP. Well, aquí també hi ha gent que passa l'estranya. Ara està explicant que estem aquí. Diu que estem a la Vall de Núria, que estem aquí veient un gran paisatge i que ell és en JR. A mi. Diu que li agrada venir a la muntanya, tot i que és una mica complicat per ell. Per la cadira. Per la cadira i que ha fet mal temps, d'acord? Vale. Però també ha dit que li agrada venir perquè està amb els amics i comparteix amb ells. Soc en Xavier Batxero, soc membre de l'Associació Centre d'Educació Ambiental Alter, soc de fet guia de turisme i portem des de l'entitat, portem diferents activitats de divulgació del medi natural com també del medi cultural. Es trobem al Palau de l'Abadia, a Sant Joan de les Abadesses, que era l'antiga casa de l'abat d'aquest monestir ripollès. Com a entitat, considerem que és molt important orientar les nostres activitats, tant les activitats educatives com les activitats de caire de divulgació, cap a la inclusivitat. Per aquest motiu, doncs, intentem fer esforços tant per adaptar el relat com també com per intentar crear materials per facilitar tot el que seria la comprensió i fer viure el que és aquest patrimoni a persones doncs, que poden tenir una sèrie de dificultats. El ripollero agrada molt la muntanya perquè camines i veus animals, veus coses diferents que no n'hi ha allà baix, i disfrutes una barbaritat. Ripoll és una zona que ho té una mica tot. Ripollès. Sí, perquè té rius, té muntanya, tens pobles, sí. Tens mercats... I els pobles són preciosos, sí. Vull dir, hi ha de tot. Un Vallfogona, un Camprodon... Home, jo crec que sí. És molt rural, és una zona superrural.
si t'agrada tema muntanya i això, aquí hi ha molt per triar.